Coincidint amb el dia més calorós de l'any, els campaners de la Catedral de València fan el tradicional repret de campanes, una tradició que data de l'edat mitjana i que es repeteix cada 10 d'agost en el dia de Sant Llorenç. El repret comença al voltant de les 5:30 de la vesprada. Les altes temperatures registrades durant la jornada fan que els ferros que fixen les campanes estiguen dilatats al màxim i és una tasca important apretar-los per a fixar la peça. L'associació du a terme importants tasques, entre elles difondre el patrimoni campaner. Som una associació cultural sense ànim de lucre que ens dediquem al toc manual de les campanes de la Catedral de València, però a més també al seu manteniment, a la difusió del patrimoni campaner d'esta torre i de molts altres campanars i a més ens dediquem també, una de les principals facetes d'aquest col·lectiu és la investigació. Molts membres d'esta associació hem investigat, hem dut a terme investigacions arreu del territori espanyol, tant a la comunitat valenciana en alguns casos, com també, per exemple, al territori aragonès en els últims anys. Conta'ns avui això del repret, en què ha consistit, que ens heu deleitat a tots i estem molt contents d'haver estat així. Els antics creien i pensaven que el dia de Sant Llorenç, el dia 10 d'agost, era el dia més calorós de l'any i per això, per la calor, les campanes era el dia que més dilatades estaven. I per aquest motiu era el dia en què s'aprofitava per tal d'apretar els caragols d'elles per a que ja per a la festa de l'Assumpció de la Mare de Déu, per al 14 i el 15 d'agost, les campanes pogueren estar a punt per als tocs que es feren. Per tant, una vegada a l'any es fa això, no? Sí, una vegada a l'any s'apreten les campanes per tal que puguen funcionar correctament. Sembla mentida, però un mil·límetre pot marcar la diferència entre que una campana vagi millor o pitjor. Quanta gent sou en l'associació? En l'associació som una 50ena de persones aproximadament, però avui per avui aproximadament una 20ena de persones som les que de manera assídua pugem al campanar a tocar en les principals festes de l'any.
les heu fet un poc sonar, voldria que ens comentares un poc també, aquest toc manual és complicat, ja hem vist que se necessita molta coordinació també entre companys i demés. Se necessita, això és una qüestió més de manya que de força, més de tècnica que de força, i a més, com has destacat, la coordinació entre companys i encara més en el cas de les campanes majors és important perquè les campanes majors no permeten que les toque una persona només, sinó que es fa necessari que les toquen diverses persones que s'han de coordinar entre si per a poder tocar-les bé. I ja per últim, conta'ns un poc com de content estàs tu, nosaltres ja t'he dit que molt, però com de content estàs tu un poc de formar part d'això, que crec que és molt important, com començaves al principi. Bé, a veure, no sols jo, sinó tots els membres que formen part d'aquest col·lectiu, d'aquesta associació, som uns grans apassionats a les campanes i, per tant, realment som una associació sense ànim de lucre, formada per voluntaris que en el nostre temps lliure ens apassiona vindre i tocar campanes i passar-se-ho bé fent allò que més ens agrada i allò que ens uneix a tots, que és la passió per el món de les campanes. Sí. Se para al revés. Sí, ya.
S'apreten totes les campanes, s'ajusten els caragols de totes les campanes de xicoteta gran i finalment quan s'han ajustat els caragols de la campana més gran, que és la Maria, esta campana volteja per anunciar a la ciutat que les campanes ja estan a punt un any més. Bé, realment, en el cas de totes les campanes, s'alcen primer, se li ajusten els caragols i en acabar d'ajustar-los se deixen anar, se deixen caure fins que les campanes tornen a la seva posició original. De menor a major, els campaners s'alcen una a una les campanes del Micalet i una vegada finalitzat el repret, la campana major de la torre, la Maria, de 2.500 quilos, es volteja a mà per a anunciar que s'ha acabat el repret i es celebra al mateix temps que tot ha eixit bé.